Doncs aquesta segona part, que seran diferents taules, ara estaran Juan Lemus, ara us presento, també em falta el Roger i la Maite. Maite, si vols també que sapigueu que avui BTV ha vingut a gravar, ha vingut a cobrir aquesta jornada, per tant estem molt contentes, vol dir que hi ha interès, i en Roger Fe, que és qui parlarà també en aquesta part, està sent entrevistat, ara vindrà de seguida. Molt bé, doncs us presento en Juan Lemus, que és el Departament de Comunicació i Incidència d'Arrels de Fundació. Em penso que hi ha molta gent que et coneix. No sé si tenim el passador, perquè el Juan porta presentació. Eh que sí? Sí, i tant. Bon dia a tothom. Llavors, Juan, tenim uns 10 o 12, te puedes extender un poco, perquè hi ha 50 diapositives. Sí, però bueno... No us preocupeu, que seran molt ràpides. Són 4 temes, realment, del que us parlaré. Sí, perquè, disculpa, en Juan el que li vam demanar és que fessin una reflexió des d'arrels, com havien fet servir l'art i la cultura al llarg dels anys. Llavors, la idea és que ens expliquis els projectes, però sobretot què n'extreuen gràcies a l'art i la cultura que potser no s'aconsegueix a través d'altres mitjans. Penso que aquest era una mica la petició i doncs tot teu. Moltes gràcies. Bueno, espero complir-la. Segur que sí. Bueno, jo porto treballant arrels 15 anys, des del 2007, i vaig començar a treballar com a voluntari, i una de les primeres persones que vaig conèixer en el meu voluntariat a Arrels va ser Miquel Fuster. I és una persona de la que sí que parlaré molt, perquè reuneix moltes de les característiques que ens ocupen avui dia, no? en aquesta trobada. La primera, jo volia començar primer, abans de tot, abans de parlar de la seva obra, era com l'art... el va ajudar a superar el seu problema d'alcoholisme. No sé, en l'actualitat, la gent que està a serveis socials segurament ho sap millor que jo. En el 2003, quan Miquel va sortir del carrer, era necessari fer una sèrie, un seguit de cursos prelaborals o de formació per tal d'aconseguir una paga social. No sé si això es manté o no, però en aquell moment, en el 2003, era així, no? Però eren cursos molt bàsics, molt senzills, però que era o de reponedor d'un supermercat o d'enquadernació o alguna cosa així, o macramé, que deia Miquel, que es ponia negre, es posava negre. Ell va proposar-li al seu metge, que li feia el seguiment, que en comptes d'anar a aquests cursos que no li oferien res realment, més aviat li proporcionaven una coartada per a la recaiguda, m'explicava que en aquests cursos que eren o avorrits o que realment no tenien molt interès per als usuaris, a la que un anés al bar era l'efecte dominó i tothom acabava en el bar deixant el curs, etcètera, etcètera. No, ell va proposar quedar-se a la seva pensió, a la seva habitació petitona de la pensió en Terrassona al carrer Hospital i pintar. I llavors va ser aquest el seu prelaboral, diguéssim. Va estar, evidentment, en seguiment per al metge, feia les seves proves i tot, i li va funcionar. Va deixar l'alcohol. Sí que va tenir una recaiguda, però va deixar l'alcohol gràcies a que va tenir aquesta oportunitat de pintar. Va tenir aquest vot de confiança del seu metge i ho va aconseguir. Pintava sol? Pintava sol, pintava sol. De fet, ell era una persona que ja era dibuixant i pintor professional, però havia estat al carrer 15 anys, alcoholitzat, i una de les seves maneres d'aconseguir calerons era això, vendre aquarel·les, pintures de flamenques i toreros, com ell deia, o gaudís als turistes, al Port Vell o a Montjuïc. I així es guanyava una mica els calerons. Quan tenia diners, sí que s'anava a alguna pensió, però que no era realment el cas. Llavors, jo quan el vaig conèixer, encara com a voluntari, el vaig visitar l'estiu del 2007 a la seva pensió i em va mostrar un seguit de dibuixos i de pintures. I em va mostrar aquest. Em va impactar moltíssim, també per la història que hi ha al darrere. Ell l'anomenava miedo, por, però és la sensació que ell va tenir quan ell mateix es va colant-se a l'estació de Plaça Catalunya dels ferrocarrils. Em deia que en aquella època hi havia miralls a les columnes o a les parets, en aquella entrada del carrer Pelai. I de sobte, ell s'anava a colar, estava esperant el moment idoni, i va sentir que algú el mirava, es va girar i es va veure ell mateix, i es va fer por a ell mateix.
i va caure en compte de la deixadesa, de l'abandonament en el que es tenia a si mateix. Va ser conscient, perquè tenia molt de temps que no es veia un mirall. I va fer aquest dibuix. Això, aquesta escena, aquesta història que m'explicava, a mi em va impactar molt. I poc després, un parell de mesos després, va haver-hi l'oportunitat que m'incorporés a l'equip de comunicació d'Arrels. I una de les primeres accions va ser precisament aquesta, no? Proporcionar-li l'ajuda tecnològica a en Miquel perquè ell pogués explicar la seva experiència, no? Com que ell ja tenia aquesta intenció d'anar dibuixant, d'anar fent, explicar la seva història de manera que ell sabia, a través de la novel·la gràfica, doncs vam crear aquest blog, no? I una mica va ser una mica la seva mida. Nosaltres ens vam adaptar amb ell a la freqüència, no li van imposar això, no? Unes obligacions. Fes el que vulguis, com vulguis, quan vulguis. I jo t'ajudaré, no? Escanellar dibuixos, fer fotos... I llavors es va ficar en aquesta aventura, no? Perquè d'alguna manera va voler explicar, en el blog va començar a explicar això, escenes, situacions, fets, que van cridar l'atenció també d'una editorial, no? L'editorial Glenat, en 2009, va entrar en contacte i li van encarregar perquè no extenia la seva obra que ja estava fent al blog i l'expliqués en forma de novel·la gràfica. Va ser un moment molt dur perquè en Miquel al principi no volia, perquè era això, no? Ell tenia una frase, amb ell parlava en castellà, em deia, Juanito, nunca invites al sobreviviente de un naufragio a dar una vuelta ni siquiera en las golondrinas. No, o sea, això és demanar massa, no? I al final ell mateix es va ficar davant del seu propi mirall i ho va fer, no? Va treballar la història. Ho vam fer junts, perquè jo li feia les fotos, no? Darrere de cada vinyeta hi ha una imatge i una foto per reproduir les expressions, les mans, tot el que li costava més treball a Miquel dibuixar, no? I ho va fer amb molta valentia, perquè és això, no? No qualsevol es posa davant del mirall, això ja és un gran acte de valentia, però a més explicar-ho, i explicar-ho bé. Tenia l'opció de tenir un escriptor perquè l'ajudés a desenvolupar el guió, però també ell, d'alguna manera, durant el procés, es va adonar que potser no calia, potser ell hauria de fer l'esforç, no? d'explicar aquesta història, d'aquest seguit d'equivocacions o de situacions que li van passar, però fent-lo des d'ell mateix, amb el poc o molt bagatge que tenia. Ell de jove havia llegit molt, era molt bon lector, però durant la seva etapa al carrer no va llegir res. I una vegada, quan va sortir del carrer, sí que es llegia el diari cada dia, però es llegia fins als crèdits, els obituaris, es llegia tot. Era molt fan de Josep Maria Espinàs, li agradava molt la seva columna, sempre me l'estava comentant. I producte d'això va sorgir totes aquestes vinyetes, experiències. Si veieu aquesta imatge d'allí, aquell rostre, és també un oli que em va mostrar el primer dia que el vaig conèixer a la seva habitació. Ja tenia aquesta mirada de l'odi dibuixada en un oli, i que és la mirada del noi que li va adreçar quan li va llençar una llamborda a una distància molt, molt propera, no? Que li va trencar el nas, una mica més i el mata, no? O el deixen sec. Però d'una manera gratuïta, no? una agressió molt artera, gratuïta. Li va costar molt. Quan dibuixava aquestes pàgines, va ser l'única vegada que el vaig veure plorar. El Miquel era un home molt fort, però sí que li va costar arrencar. Però bueno, veiem, té aquest estil tan particular, no? Que va desenvolupar, que la forma també és fondo, no? Va acompanyar molt bé la seva potència, no? De la seva història, la seva foscor, els seus moments més dramàtics. I fruit de tot això es van convertir en tres novel·les gràfiques, no? Publicades en els anys que veieu allà, i que hem tornat a reeditar el 2016 amb una compilació més material inèdit, no?
aquesta compilació és molt bona, sobretot el capítol final, que és el que no existeix en els altres, que si sou amants dels animals, us ho recomano, perquè és molt maco, molt maco. Parla precisament d'això, no? Del vincle afectiu que moltes persones tenen, estan al carrer, potser de vegades només és amb un animal. I és un gran suport emotiu, no? Bueno, poso aquesta foto perquè si no em renyaria, no? Miquel va morir fa un any, gairebé, el 30 de març, però aquesta és la foto que sempre volia. En tots els llibres està aquesta, el bloc és aquesta, no volia altra. Li agradava molt aquesta imatge. Bueno. Com va ser la relació amb Glennat, en aquest cas? No? Perquè sí. Tu potser vosaltres no li imposàveu res de timings, ni molt menys, però no sé la relació amb... Efectivament, amb sí. Aquest, no? En el moment en què ja comencem a treballar... Exacte. Sí, el moment en què ja hi ha una implicació d'un tercer o d'una empresa, o sí, d'un actor tercer, sí que ens van posar més estrictes, no? Més exigents, precisament amb els timings, que no eren els nostres timings, clar, eren els timings d'una editorial. Però en Miquel estava molt motivat. I llavors sí que de vegades patíem, però al final sempre entregava a temps. Val. Sí, estava molt motivat, eh? Sí. Super Messi. I més o menys en la mateixa època, 2010, estic parlant ara, ens arriba una proposta molt interessant d'aquest personatge, Curro Claret. Curro Claret és un dissenyador industrial que va guanyar un premi, precisament, em sembla, 2009-2010, amb aquesta peça que veieu aquí, que és una peça de metal amb certes dobleces, certs angles, que a partir d'aquí, amb aquesta peça, es poden dissenyar mobiliari amb 6 tornills, cargols? Cargols? 6 cargols? Tornills, també. Ja me l'he inventat, però... Catanyol, sí. Bueno, soc mexicà. Amb aquesta peça tenia la possibilitat això, no? de fer mobles, de fer... en aquest cas crec que he escollit malament les diapos, perquè aquí és un encàrrec, perquè a més de fer els primers mobles, que són més o menys aquests, que tenien més a veure amb les necessitats de les persones que les creaven i de la seva capacitat estètica també, perquè era des de zero. Des d'escollir el material, quin material els agradava més i per què, i fer-se un taburet a mida per ells. No? Per exemple, el José el volia baixet perquè volia acordar-se les sabates. El volia... i cadascú, no? estava fent el seu... A part del procés amb el projecte de Curro em sembla molt interessant precisament per això, no? Perquè era recuperar materials... rebutjats per la societat, i la idea era que aquests mobles fossin realitzats per persones que també havien estat d'alguna manera i per molts diversos motius rebutjats per la societat. No? Era com donar una segona oportunitat al material, però també a les persones. I Curro també aposta molt en aquest projecte per la reutilització, no tant el reciclatge. El reciclatge ja implica també un procés industrial contaminant, etc etc. No, ell aposta més per la reutilització, tant de materials i, evidentment, persones. No? Com podeu veure, pues, la imaginació en el poder. No? Tot això està recollit de la prosa, literalment. I, bueno, i aquí veieu una mica el procés de totes les estanteries de la botiga Camper del carrer Pelai, bueno, que ja no existeix, però que va estar ahí uns anys, tots els mobles van estar produïts al taller de Rels. Bueno, el Curro que segueix obrint, no?, aquest projecte no només a persones sense llar, a estudiants, ha treballat amb molts col·lectius, treballadores sexuals, bombers, de tot, no? I fruit d'això han sortit aquestes peces, no? A qual més original, no? També hem tingut un seguit d'encàrrecs. Aquests són fets a mida, exprofesso, per a un hotel. I aquí vull introduir un tema
que també és molt complex. Quan parlàvem tu en la preparació d'aquesta xerrada, em deies els encerts, però també el que no havia estat tan bé. No, no sé si és un tema, és un tema molt complicat, no? Que és la remuneració. La remuneració de les persones quan tenen una paga social a la que ingresses qualsevol cosa extra, adeu paga social. En el cas de Miquel, en la primera novel·la gràfica, si no recordo malament, va guanyar 2.000 euros. Pues aquests 2.000 euros van ser 5 mesos de no percebre la paga social, perquè equivalia més o menys a lo mateix. I això és una mica pervers. Jo no dic ni que esté bé ni malament, eh? M'imagino que ha de ser així, però el que a mi me molesta és la inflexibilitat del sistema, però també el missatge que li envia a aquestes persones que han fet un esforç brutal de dibuixar mesos, currar la carpinteria mesos, ja veurem també amb els actors el mateix. A la que perceben algun petit incentiu econòmic, adeu paga social. És implacable, no? És implacable. Però és com el missatge és que tu has de ser pobre sempre. Mm. Tu d'aquí no te'n surts. Si ets pobre perquè estàs guanyant aquests diners. Exacte. Extra, no? Exacte. I és curiós perquè això sí que es mira amb lupa. Sí. No? Es mira amb lupa als pobres, però, bueno, què passa cap amunt, no? I és un gran tema, eh? Bueno, temps, si després voleu que comentem. Sí, sí, sí. Bueno, i ara començo també en esta línia més o menys cronològica, també les activitats de teatre, no? Sempre havien hagut grups de teatre dins de l'entitat. Sempre s'agraeix també la implicació d'agents externs, diguéssim, a l'entitat, persones voluntàries, persones que tenen propostes culturals. Vam tenir un parell d'experiències de teatre de l'oprimit, i a partir d'aquí es va fer una presentació a l'Antic Teatre que va ser molt interessant, no? Però hi havia gent participant, no només gent que havia viscut o estava visquent al carrer, com el cas de Guillermo, però també alguna veïna, no? Que vivia sola però en unes condicions molt lamentables, no? Va ser una experiència molt, molt interessant. El Guillermo... I després d'aquesta experiència ens va arribar una proposta també de la mà de l'actriu Ivana Miño per fer una obra de teatre que vinculés no només a les persones sense llar, sinó també als voluntaris, i va fer una mescla ahí bastant sabrosa perquè va incloure dos actors professionals, no? Llavors teníem en un mateix escenari actors professionals, gent que estava vivent o havia viscut al carrer, i voluntaris de l'entitat, no? Van ser també mesos de preparació amb la Ivana, amb la complicitat també del Centre Cultural Albareda, que era com nostre quartel general, pràcticament. I allà va ser el primer lloc on van presentar l'últim crit, no? Aquesta obra va tenir una mitjana, un petit recorregut, ni mitjà. Sí que va tenir 2-3 presentacions aquí a Barcelona. Va fer una presentació també per Vic, per allà, per aquella zona, i també va estar a Andorra, no? Ens van convidar a presentar-la allà. I la veritat és que és ha estat una experiència molt, molt enriquidora, no? A tots els nivells. S'impliquen les mateixes persones, les que havien treballat amb el curro, amb les que fan teatre, és a dir, les activitats que acostumeu a fer, projectes, etc., acostumen a ser els mismos que s'apunten a tot, o depèn de l'art o de la disciplina? Depèn de l'art i de la disciplina. Vale. Perquè, per exemple, de la diapositiva que havia afegit aquesta presentació, que no hi és, ja no m'ha deixat. Hi ha un parell d'experiències de literatura. Mm. Per exemple, en aquesta sí que venia Miquel Fuster, per exemple, perquè estava molt interessat en això, en escriure, no? Vam tenir una col·laboració amb l'Ateneu Barcelonès, la Laura López Granel va venir a fer-nos unes classes, va ser molt guapo,
I últimament, també, això és molt recent, del mes passat, estem fent una col·laboració també amb Blacky Books, que han fet, ja s'ha acabat, han fet un taller com d'expressió personal, no? I en aquest sí que veus les persones que es repeteixen. Però en el cas del teatre, doncs evidentment sí que una cosa porta a l'altra. Aquesta obra de teatre va ser com la plataforma, no?, perquè veiessin els actors la gent del teatre lliure, i després ens van venir a fer la proposta, no? Aquesta proposta. 6 personatges, homenatge a Tomàs Giner. Va ser una aposta, no?, del Juan Carlos Martel, encara no hi era director del Teatre Lliure. Va ser una aposta per aquest cicle que era de teatre inclusiu, que es va dir Nosaltres, que van treballar diferents peces de teatre amb diferents col·lectius, no? Per l'obra de Sense Sostre van venir a demanar-nos suport a nosaltres, i una vegada més, no?, com que ja teníem una mica la maquinària, Centre Cultural Albareda, vine, dones un cop de mà. I va ser un procés bastant interessant, però molt llarg, perquè aquesta obra va tenir una preparació de 9 mesos darrere. Els primers 9 mesos van ser assajos al Centre Cultural Albareda una vegada per setmana, però després es van anar incrementant, no? 2 vegades, 3 vegades. L'últim mes sí que ja va ser directament als assajos al Teatre Lliure, però en aquest mes ja estaven contractats amb Seguretat Social, etcètera, etcètera, etcètera. I aquí, otra vez, el problema de ja esperar quan et treuran la paga. I, efectivament, això va passar. I, de fet, has introduït un tema interessant, que és els processos, la durada, no? Sí. Els processos, dins dels equipaments culturals estem acostumades a treballar amb uns timings que sembla que els haguem d'imposar nosaltres, no? I després, evidentment, treballar amb vosaltres i és, no, és que això que t'havies imaginat no ha de ser així. Per mi necessito que siguin altres mesos, més curt, menys curt, però és important que ho posem sobre la taula i després ho parlarem amb la Maite, sí, no? D'inici, que parlem de quant tiene que durar esto. ¿Y cómo tiene que acabar? ¿Y cómo tiene que continuar? No, i realment, al principi de l'obra de l'últim crit, sí que ja havia 3 actors que ja van passar directament, diguéssim, no? Sin càsting, quasi, a formar part de 6 personatges, però ells volien 6 personatges, de fet. I només vaig aconseguir 5, dic vaig, perquè jo m'encarrego d'això també, de fer el càsting i de fer cosetes, no? Ahí, organitzar, sobretot. I mira, està Miquel Fuster també a la primera tongada, però no es va quedar també per problemes de salut. El cas de diversos d'ells, o recaigudes d'alcohol, o problemes de salut. El Manel era un altre que també estava, però no. Es va incorporar després al Valerio i al Hans. I cadascú tenia les seves problemes, no? O les seves dificultats o les seves característiques. Per exemple, el Valerio, que aquesta foto m'agrada molt, que l'estava ballant al Miquel Fuster, precisament, pues sempre arribava tard. O el Jesús, que era un rondinaire, és un rondinaire, i que volia sortir a fumar. Saps? Una mica l'anarquia. Va ser lluitat amb totes aquestes característiques, no? O les pors, no? Mentre més s'acercava la data de la presentació, doncs els pulmons del Martí, que tenia insuficiència respiratòria, ja començava a anar amb la bombona. Era una mica la incertesa, no? Però a la vegada també la motivació de tots, perquè volien ja presentar-lo, fer-lo públic. Però sí que va ser uns mesos d'això, entre patiment i alegria, però més patiment que alegria, o amb la recaiguda de l'Enric, bueno, és que hi ha hagut de tot. Però ens anotem també això mentalment, que si volem treballar amb persones en aquesta situació, la incertesa hi ha de ser. I és en qualsevol projecte artístic, evidentment, però és un plus, no? Però tenen el seu nivell d'inestabilitat és molt més alt que el nostre, diguéssim. Totalment. Aquestes ja són imatges de l'últim mes, ja són assajos al Teatre Lliure. Ja us ho dic, que l'autoestima d'ells, la seva pròpia percepció, l'autopercepció d'ells, aquestes alçades ja era una altra. Ja era una altra. Després de les presentacions, va haver un col·loqui, que va ser molt divertit, on també van poder expressar les seves pròpies experiències, com van viure tot el procés. Era la carona de l'Enric.
I això, no? Després de tot l'esforç, després de tota la il·lusió, després de tota la implicació, la feina, les hores, donar-te compte de que la remuneració econòmica et simbolitzava més un pas enrere, no? Perquè en comptes de ser la culminació, el punt àlgid, al contrari, era com sentir-te tres passes cap enrere, no? Perquè no, era com dir-te això, no? El missatge de l'administració és aquest. Tu no pots deixar de ser pobre, no pots passar d'aquí, ja està, no? Posar-te a lloc. Sí. I a partir d'aquí també, precisament, de l'obra de teatre, ja ens havien contactat els directors Xesc Cabot i Pep Garrido, perquè tenien la idea de fer un llargmetratge originalment inspirat en la vida del Miquel Fuster. La pel·lícula Sense sostre, la primera proposta era la vida de Miquel Fuster. Ens van enviar el guió, vam llegir-lo, Miquel i jo, però Miquel era molt especial en aquest sentit, no? Ell volia reflectir amb detall i de manera molt, molt acurada la seva experiència. I això sol podia fer ell, amb les seves paraules i amb els seus dibuixos. Clar, demanar-li això, la fidelitat de retratar una Barcelona dels 80s, a nivell de producció, això era impossible, i menys amb una pel·lícula de pressupost tan petit, no? Com Sense sostre. Llavors, al final, no es va fer la pel·lícula sobre Miquel, però sí que ell va donar l'assessorament, no? I hi ha moltes coses de Miquel en aquesta pel·lícula, tot i que no es reflexen com a tal, però hi ha moltíssimes coses de Miquel, no? Ho saps tu bé, que em vas dir que et vas llegir el guió. 8 versions de guió. Des de la primera fins a la 8. Me les vaig llegir. Te les saps de memòria. Tot, més o menys. Bueno, aquí són fotos del teaser. Va canviar molt també aquesta producció, perquè originalment el protagonista anava a ser Boris Ruiz, un actor professional, però també com que tenien financiació molt pobra, van optar per donar-li l'oportunitat a l'Enric, no? Que al final va terminar sent el protagonista, no? També va ser molt interessant això, no? Com a nivell d'entitat ens vam sumar, cosa que també va suposar un esforç, no? Perquè és el rodatge al centre de dia, per exemple, va ser bastant caòtic, com tots els rodatges, però sobretot perquè afectava directament als serveis que oferíem, no? Llavors li vam intentar donar la volta i vam oferir la participació de les persones que fossin extras, no? Molts d'ells van ser extras, van tenir la seva remuneració del dia i tothom feliç, no? Hi ha molta gent que volia col·laborar i evidentment les persones que no li s'agrada són les primeres en desaparèixer, no? Era un equip gran, perquè en general hauria de ser un equip petit de rodatge, no? Que és que des de la resta a qualsevol... Sí, però no era tan petit al final, eh? O sigui, és que un rodatge... Bueno, és petit, però eren almenys 12-15 persones. No, ja és. Sí, I és de los petits, no? Sí. Per cert, aprofito una primícia. A la pel·lícula de Sintecho farem una projecció des de prop cap a l'abril en col·laboració amb el Festival Inclús. Ja us convidarem, encara no sé ni d'on, ni quan, no sé res, però que sapigueu que sí, que farem un passi a l'abril i que esteu convidades. Doncs mira aquí l'Enric. Aquest és el cartell de la pel·lícula. I crec que res més. Havia afegit això de la literatura, però bueno, ja ho he dit, així que... Moltes gràcies. No, de res. Abans de donar pas a la Maite Maurici i en Roger Fe de la Xaps, no sé si teniu alguna pregunta pel Juan. Voleu aprofitar? Jo sí que reprendre la pregunta, de dir-te què creus que, o com creus que us ajuda la cultura en la vostra feina. És com a mi mantra, mi obsessió. Bueno, indiscutiblement, no? La primera, o jo crec que el més valuós o el més poderós per comunicar la problemàtica del sensellarisme és la veu mateixa de les persones ateses, no? De com l'han viscut, com perceben la societat, com es senten percebuts ells. I el cas de Miquel, per exemple, és flagrant, no? O sigui, té molta potència que totes aquestes experiències estan explicades en primera persona, són autorreferencials i a més no només estan dibuixades, sinó escrites per ell, no? Aquest tipus de testimoni té molta força, no?
Al final és el que intentaríem fer més, no? Nosaltres ser com una finestra o com una pantalla on visibilitzar les coses que li passen a les persones que tenem, no? Per això també busquem les complicitats amb el Teatre Lliure, amb l'Albereda, amb tots aquests actors, no? O que poden ajudar-nos a desenvolupar projectes. No? I és que aquestes complicitats les busqueu des d'arrels o us venen a buscar? És un poc la per sort, amb dues coses. Per sort, amb dues coses. Sí, sí, sí. Moltes peticions arribaven directament o per mail o directament a Miquel o al Departament de Comunicació. No? Però algunes sí que les anàvem a buscar. També. I entenc que a vegades hi haurà complicitats o entitats que us venen a buscar i vosaltres heu de marcar certes línies vermelles, no? Efectivament, efectivament. Ens arriben moltes propostes, però sí que hem de fer aquest filtratge, no? Perquè jo podria passar-me la vida fent només gestió de projectes d'aquest tipus, però molts o no valen la pena o no estan desenvolupats de la manera correcta o l'enfocament és molt paternalista o molt llastimero o que busca la llàgrima fàcil. I tot això instrumentalista, no? Exacte. Això que dèiem abans de les fotos del no sé què. Exacte. Que parlava l'Albert, per aquí, no? Ojo, peligro en aquest... I tant. Aquí sí que tenim molt clar quines coses sí fem i quines coses no fem. Fantàstic. O sigui, doncs aquest llistat del sí, no? Està bé que ho tingueu gairebé per escrit i que ho passeu abans. Sí, sí, mira. I tant. Sempre fem un debat i un anàlisi, no? De quines coses estan alineades amb la nostra manera de fer i quines no. Super. Doncs en continuarem parlant. Moltes gràcies. I ara us presento la Maite Mauricio i en Roger Fé. A veure, en principi hi hauria d'haver un PDF. Ells dos venen com a representants de la Xaps, de la xarxa, ja sabeu, i els hem demanat una mica el mateix que vam demanar a en Juan i a Rels, i és que fessin repensar, no?, quins són els projectes culturals i artístics que heu dut a terme i, de nou, doncs, aquests èxits i aquests fracassos directament. Però, bueno, no, fracassos no n'hi ha. Tenim el PDF. Sí. Bueno, de fet, nosaltres dèiem abans doncs, que gairebé que no parlem, no? Perquè després de sentir veus poderoses, no? A veure, dèiem, hi ha moltes coses que s'han dit. Nosaltres intentarem donar una miradeta i també ens vam deixar liar perquè vam dir, bueno, vindrem a fer la tertúlia que fem de cafè normalment, perquè la Xaps, bueno, Carrels també forma part, som 36 entitats més l'Ajuntament de Barcelona, portem des del 2005... i probablement moltes de vosaltres no hauríeu sentit mai parlar de nosaltres, no? Treballant en xarxa, compartint complicitats, motivacions i anant fent usos, perquè nosaltres el que diem és que els de l'ús social som molt invisibles. Moltes vegades diem que som invisibles perquè som tan invisibles com les persones que acompanyem. Vale? I en aquest sentit, doncs, bueno, les nostres obsessions, no? I, bueno, i tocava parlar doncs, del tema de cultura. Llavors, clar, dèiem, bueno, per començar ja s'ha dit molt, no? Però una mica tot el tema dels estereotips, no? De dir, bueno, a què tenen dret, no? Les persones estem parlant molt de, doncs, això, no? De temes materials, de les necessitats bàsiques. És evident que un necessita sobreviure perquè tots, no? Tots mengem, tots necessitem escalfor. Vull dir, aquestes coses crec que tots les tenim clares. Però sí que a mi m'agrada molt també no només parlar de tot el tema del capital, no? del tema de prestacions econòmiques i de més. A mi em va agradar molt quan estudiava doncs, sentir que un senyor que era el Bourdieu deia no és que a més del capitalisme les famílies el que poden donar és el capital cultural, no només l'econòmic. No? Jo crec que alguns hem tingut el privilegi de tenir al voltant persones que no cal que siguin instruïdes ni en l'àmbit acadèmic, ¿vale? Sinó que ens han fet gaudir de la cultura obrint-nos això, no? A les sensacions, a les emocions. No? I això que és molt important en tant que la sensibilitat per poder pensar que altres també ho necessiten. Llavors, aquí sí que nosaltres una mica doncs, entendre i explicar i haver de justificar. Hi ha moltes anècdotes. El Roger i jo, el problema que tenim és que ens encanta explicar anècdotes. Deu ser l'edat també, no? Però sí que als anys 90 us puc explicar també, no?, que jo que també treballo en temes d'infància, no?, i que ara també tenim infants i famílies en situació de sensellarisme, perquè sí, nos inventamos allò, palabras i palabras i tecnicismos, que també ens toca. De fet, a mi em fa molta il·lusió veure que el títol de les jornades i com emprem ara amb tanta normalitat el tema de sensellarisme, perquè el 2016 està amb allò uns professionals voluntariosos
companys d'Arrels, a Sant Joan de Déu, i en aquest cas jo mateixa, que érem els que estàvem en aquell moment a la comissió de comunicació, perquè nosaltres fem comissions, organitzem grups de treball i tal, per intentar funcionar amb aquest treball en xarxa, redactàvem que una guia d'estil de sensellarisme on intentàvem explicar per què s'havia d'emprar aquesta paraula. I era una manera de reconèixer coses que s'estan dient avui, que no és només la gent que està vivint al carrer, sinó que després aquesta vivenda insegura, aquestes habitacions insalubres, aquesta pobresa energètica. O sigui, entendre que moltes vegades també bueno, hi ha usos, no?, també dels equipaments culturals, buscant això, un lloc on arrasar-se, però també dius, un lloc on puc alimentar l'ànima. No? I això és important, no?, de com, bueno, històries personals que ens heu anat a explicant. No? Llavors, sí que és veritat, ja ho han dit, doncs això, no? d'anar en compte en predeterminar què necessita l'altre. No? Hem hagut d'aprendre, i seguim aprenent, què hem de preguntar. Que darrere de cada persona, ho que deia abans l'Albert, no hi ha un perfil, no, hi ha persones que comparteixen una situació d'exclusió residencial per diferents històries de vida, cadascú la seva, i som tots com nosaltres, no? Jo i les meves circumstàncies. No? I des d'aquí hem hagut de, nosaltres, i seguim, els d'Ús Social, necessitem seguir graduant la vista, fer bones preguntes, no donar per fet res, no? I pensar també que ens agradaria que ens preguntessin, perquè jo probablement us diré que hi ha un tipus de música que em fan vibrar més que altres, que hi ha dies que em ve de gust anar a un museu, però altres no. Que hi ha dies que aquella exposició dic, uf, avui no tinc l'estat d'ànim com per veure aquesta i em vaig a veure una altra. Doncs això ens passa a tots i a totes. Per tant, si són persones, doncs a totes les persones que conviuen amb nosaltres doncs, també tenen interessos. No? I en aquest sentit, el dret que tenen és primer a ser preguntats, no? De dir què vols, què necessites, no? I no donar per fet res. Llavors, en aquest sentit, era el tema de dir, bueno, d'entrada, el dret que tenen és a ser persones, que aquí ho heu dit molt, no? De dir, no som part del mobiliari. Jo, el Toni, jo he après molt. O sigui, el privilegi d'aprendre doncs, al costat de persones que t'expliquen la seva pròpia experiència, que et fan pensar, ostres, tu. I de, la primera cosa és això, que nosaltres ens posem també des de preguntar-nos el per què fem les coses, no? I a partir d'aquí, doncs, segur que ho farem millor. Ah, Roger, t'explica tu també una miqueta perquè hem dit, va, ens anirem passant la pilota. Seguim el cafè. Sí, sí. Jo només parlant, veia el Juan, veia el Jesús abans aquí. El Jesús i jo hem compartit grup de música. És a dir, el Jesús és un artista polifacètic, ell és actor i a més era músic, era medio el Pipa, el Rodi, saps? Que ens portava. Teníem una banda amb... Perquè, senyores, les persones en situació de sin hogar no solo beben cartones de vino, también saben hacer muchas cosas, ¿vale? Y entre ellas, música. Y al Jesús teníem una banda amb les Filles de la Caritat, a Santa Lluís Amarillac, Sor Genoveva, Los Ronderos. Los Ronderos, pedazo banda. El señor dominicano que tocava la guitarra con un flow que alucinas. El Román, ¿recordas? Que su sueño era cantar en el auditori y lo terminamos haciendo con toda la sinfónica detrás. Llavors, què vull dir amb tot això? Hi ha històries personals, hi ha històries molt, molt boniques i d'empoderament que hem pogut acompanyar i viure. Però que ens referíem? Drets, no? Dret a la cultura, sí, el que dèiem amb la Clàudia. Molt bé. A les persones en situació de sense llar, especialment la situació de carrer, tots els drets, fora, Déu. Déu. No en tenen, ni el de ser persona. Per tant, hola, cultura, voleu fer el favor de no ser un dret també que li treuen? Gràcies, apropa. Voleu ser, per favor, una altra porta més, com a mínim de dir, hòstia, doncs tinc el meu aliment de l'ànima aquí controlat, que no tot és ir a fer currículums a les 7 de la tarda havent de comer en el comedor social a les 6 un potaje d'arroz que és l'octavo que me como. Hòstia, necessito vida, necessito tornar a vibrar, necessito tornar a sentir. I en aquest sentit volíem parlar d'això, no? De lo que és la caritat versus lo que és la dignitat. Val? I tenir el canvi de mires de EO. Aquí anem cap a la dignitat, cap als drets. No anem a, és que me sobran, Clàudia, me sobran 8 entrades perquè no he llenat, apropa, me les col·locais? No. No, eh? No. No. És, hago una quota específica per apropa i per a qui en sea, m'és igual, per gent amb rentes garantides. Sí? Parlem d'això i d'afegir el dret a la cultura als plans de treball, professionals de l'ús social, hola, què has de fer? A ver, DNI 4, ¿dónde estás empadronado? Pim, pam, pam, te hago un análisis, te foto un mapa ahí de tu familia que se ha muerto tu padre, clac, clac, te lo tacho encima, clac, clac, pum, sociograma. Bueno, joder, i la part de l'ànima? Doncs reivindiquem els programes de treball,
Petit, va, treball individualitzat, vale, però doncs on de cony està l'apartat de la cultura? ¿Cuál es tu sueño? Què vols fer? No? Interioritzar-ho i poder-ho portar a terme. Bueno, puedo seguir, eh? No, de fet, Roger, està molt bé. I de sí. fet, continueu, que teniu un PowerPoint, que l'he vist jo, que no us vaig explicar coses. Però, en tot cas, sí que en un moment en què es parla molt dels drets culturals, el que amb en Roger, amb la Maite, amb tota la xaps, hem anat donant voltes, i és d'això que ens agradaria molt, que des de l'àmbit social poguéssim tenir molt clar tots els drets, no? que hi ha accés, o que s'hauria d'haver-hi accés, i el dret cultural és com una massa més. I sempre diem que és com què podem fer nosaltres, com us podem ajudar a que incorporeu el dret a la cultura com en el vostre dia a dia. I que la propa és una eina més, però que evidentment hem d'aconseguir i ens hem de sensibilitzar totes perquè realment sigui d'aquesta manera. Em sento molt rara amb aquest micro, Quim. No estic a punt de tirar-lo. Perdone. Em vaig sentint rara. En tot cas, a banda d'això... Que hem de fer seguir el power, llavors. Ens has de seguir el power, jo he vist coses. Bueno. No, ho hem deixat pel final, però bueno. Sí, home. Sí, com vulgueu, com vulgueu. Bueno, no sé que tingueu algun comentari. M'esteu fent una cosa rara, eh? No, nosaltres, a veure, el tema era... Havíem preparat el PowerPoint per fer una passejadeta de projectes que s'han fet. Per què? Perquè, com us dèiem, les xaps són moltes entitats de diferents tamans. Llavors, hi ha moltes petites microaccions, macroaccions, però hi ha que han pogut ser difoses i altres no tant, perquè també és veritat que en el tamany de les entitats que formem part, algunes tenim la sort de tenir departaments de comunicació més potents. De fet, ens passa el mateix a nosaltres, a les xaps. Dic que som una xarxa, per tant, no tenim entitat jurídica, per tant, també juguem a anar buscant finançaments. Bueno, som molt creatius i creatives, vull dir que ens inventem el que sigui per tirar endavant les propostes que anem fent. No? I en aquest sentit, havíem preparat com cosetes més del tema de que hem participat. Si vols, ho posem ara i sí, nosaltres sí, ens anem enrotllant igual. A veure, passa... A veure, nosaltres aquest sí que era un projecte que ens venia molt, molt de gust a comentar, perquè és un projecte que ja té uns anyets, però el tema era de... Ara estàvem parlant de l'accés universal, que sí que jo també diria, hem de ser també... amb el tema dels accessos, els de l'ús social, també tenim molta cosa a fer de... Quan ens trobem en cosetes, doncs, quan tu vols comprar una entrada doncs, online, resulta que per accedir a alguns descomptes, en alguns jocs et diuen no, passi per allà, doncs ha d'anar presencialment. I dius, però si aquí hi ha reserva de tíquets i quan arribi hi haurà tíquets amb descompte o ja estarà tot complert. Llavors, que també hem de ser molt conscients de que hi ha temes administratius, no?, que també fan que estiguis obrint la porta o l'estiguis mig obrint. Llavors, per tant, allò, acollida, que sigui gran, una acollida, una porta allò d'accés universal i que potser doncs, puguis triar també ja els descomptes, no?, quan estàs comprant l'entrada com qualsevol altra persona. Això aprofito per fer la falca i me'n vaig cap aquí. Aquest projecte ens va arribar a les xarxes, o sigui, aquí va ser una inquietud doncs, que ens arriba i era un projecte molt xulo en tant que... El que es volia era explicar doncs, com estava la situació del sense llar a Barcelona. Això, si no m'equivoco, era el 2014, que m'havia posat la xuleta, sí, 2014. De fet, en Miquel Fuster va ser un de les persones que van participar i era posar en contacte doncs, un artista que amb una persona sense llar i a partir d'aquesta relació i les trobades acabava doncs, sorgint una obra d'art que prenia espai a l'espai públic perquè les hem triat una miqueta també en tant que sempre anem al mateix, voler fer visibles, ho heu dit molt abans, també l'obsessió, no? I el Rafa, o sigui, allò de fer visibles, i nosaltres també ens hem encomanat d'aquest sempre, no? d'aquest fer visibles. Llavors aquest, mira, ja està penjat, li hem passat els enllaços perquè us ho puguin passar, donar una horeta i de més, i es va anar gravant tot el procés, però aquest procés el van gravar conjuntament amb les persones que formaven part del projecte. Per tant, es van posar davant, però també darrere la càmera. La reflexió important del dia que la van presentar a la Filmoteca, perquè a més va haver una presentació molt xula a la Filmoteca, també va ser d'algunes persones que eren estudiants d'antropologia, també va estar implicat el Manuel Delgado i de més, de com s'havien sentit quan van sortir de l'anonimat de jo vaig a gravar-te, que tu t'exposis, que tu m'expliquis, i de cop aquella càmera es va girar i tu ara contesta a qui li estàs demanant que s'exposi, no?, el que t'està demanant a tu, per tant, exposa't tu. I aquí la incomoditat. I això són coses que hem d'aprendre
com aquesta reflexió, no? De posar-se en el lloc de l'altre, no? Llavors, com ens reconeixem els uns als altres? I diria no només entre els professionals i les persones doncs, que acompanyem, que estan en situacions sense hierisme, sinó també com ens reconeixem entre els diferents professionals, perquè també som classistes, no? És això és el que hi ha. I llavors, bueno, doncs, hem de reconèixer també tots els estigmes que hi ha estereotips i prejudicis i de més que tenim els uns als altres. No? Sense això i sense establir ponts i establir espais de trobada de diàleg, això és molt difícil. Per això aquest espai el trobem fantàstic i aquí ens teniu. Després hi havia un minut, no sé si és el 4 tal, del reportatge, si el mireu. Està molt bé perquè qui engegava la iniciativa es va fer la pregunta de qui era ell, no?, per poder parlar de la situació de les persones sense sostre. És el que deia el Miquel també abans, no? És el mateix, el que diríem qualsevol persona. I aquesta seria la recomanació que faríem en qualsevol producció d'aquest tipus. Jo aquest us animo moltíssim, ara el tinc especial carinyo, i després això, no? De perquè aquestes obres eren exposades i com també estan els testimonis en primera persona, que sempre són molt més potents que el que nosaltres puguem dir, vale? Explicant aquella experiència, però també ho expliquen els professionals. Per tant, jo penso que és un documental molt coral que va fer Càmeres en Acció i que és molt interessant de veure encara ara. Per què m'interessa la vida dels pobres, oi? És com, què vull saber per què? M'interessa i després me'n vaig? Què hi ha? Què morro hi ha? És una reflexió. Sí. I es pot veure online i de més, eh? Sí, està penjat. Vale. Després hi ha una per aquí que jo abans li dic, sortiràs una foto, i el Sergio, tal, que gent que acabeu de veure per aquí a la sala, que és un altre tipus d'iniciativa, sí, que sorgeix també d'en principi d'un projecte de primer la llar, com una inquietud d'una persona participant, i que obertament es van anar enredant a tothom, no? Vull dir que ara, per què? Perquè aquest treball en xarxa jo penso que ens ha dedicat molt temps a netejar el camp, a treure pedres, a posar llavors, ¿vale? I les coses no surten perquè sí, el que deies abans, tenim processos llargs, doncs això també, no? I s'ha de regar, a més s'ha de tenir molta cura i a més, bueno, i en aquest projecte, doncs, bueno, a partir de, van ser, doncs, obres d'art, gràcies, de fet, el Toni aquí presentava l'acte, estaria millor que vinguessis tu a explicar-lo. Si no ho faig bé, m'ho dius. Doncs, bueno, hi eren diferents projectes artístics, de producció artística de diferents persones, de diferents equipaments, de diferents entitats. Jo crec que no em deixaré ningú, primer portar la xuleta, perquè si no passen aquestes coses. I aquí ja estaven, doncs, Arrels va participar, Assís va participar, Sant Pere Clavé, Suara, Sant Joan de Déu, ho he dit, oi? La comunitat Sant Egidi i una associació que era Street Suther, crec que ho dic bé. Ho dic, és fatal el meu anglès, ja veu que és tremendament dolent. I el que va estar xul també és com també utilitzem els espais públics, perquè va ser itinerant, van anar per diferents centres cívics. Jo penso que també és important la descentralització, no? De la cultura, d'arribar a tot arreu, perquè si no també és... es queda ubicada, doncs, allò, al centre de Barcelona. No, no pot ser. Barcelona és molt gran i per tant, el fet que pogués anar fent rondo va estar molt bé. Maite, que és el mateix que està fent l'exposició Dones sense llar, sense llarisme femení, d'una companya aquí, la Clàudia Frontino, que us la recomano, que la veieu per tot arreu. No sé quina biblioteca estarà, després ens ho dius, però és això, és itinerant. Pom. Dixit. Però veieu també, tornem a dir el tema visibles, o sigui, és una constant. De fet, nosaltres la implicació també de la xarxa en tot això és per la incidència i tot el que fem és amb un intent també d'incidència i sensibilització a tots els veïns i veïnes perquè és una realitat que és nostra, perquè podríem ser qualsevol de nosaltres. Per tant, hem d'assumir que això hi és i que amagar, abans parlàveu, crec que ho has dit tu, Toni, no? Del tema de posar un llençol o amagar, no? Doncs no és una bona idea. Total. Em pregunto què caldrà perquè aquest pas del centre cívic al museu, què caldria perquè hi hagués aquest pas? Bueno, això ho hem de preguntar ja, no? Lanzo, no dic ni que hi hagi de ser ni que no hi hagi de ser, només preguntar-nos-ho, deixar-ho sobre la taula. No sé, aquí a l'esmorzar igual s'han fet algunes connexions, si no ara després. Ah, sí? Podem aprofitar l'efecte passillo. Molt bé, molt bé, perquè això és una altra cosa. Sovint quan volem fer col·laboracions pensem en Arrels, que està fantàstic, però la Xaps, quantes entitats hem dit? 37. Imagineu-vos, vull dir que, clar, vosaltres teniu un servei de comunicació boníssim i llavors és més visible, però n'hi ha un munt, que estic segura que també voldrien... I les petites, les més petites, que són qui ho necessiten més. Clar.
sí, sí. Però, bueno, tenim projectes petitonets, com dit i fet. I, bueno, és que hi ha moltes coses i que tothom intenta, no? No, a vegades, clar, ens costa a vegades ser portaveus, no? Perquè hem d'intentar recollir. Hem triat algunes, per això deia que és una tria que hem agafat amb el tema aquest mes de la visibilitat i triant una miqueta també a l'ocupació d'espai públic. Sí, jo ara en tinc després unes que no estan al Power, que són aquestes d'arrels, petites. Que, vale. I, bueno, i com per últim, sí, havíem posat la del Ronderos, que ha explicat aquí el... Hi havia un vídeo, oi? Sí, que sí. No sé si el voleu passar ara o després? O... Bueno, m'és igual, ho podem fer per tancar. Sí, per tancar? No, se l'hauria, sí. Doncs, sí. Companys, si us importa. Sí? Sí? Per tancar. Per tancar? Després. Sí. Gràcies. Sí. Gràcies. No Los Ronderos. Que era el tema aquest musical. Que... Bueno, això va començant a agafar aquesta experiència entre centres de com la música, en aquest cas, el pertany a una banda de música, con totes sus variantes, pot canviar la identitat de les persones, no? Des de tenir el WhatsApp, igual no existia, però quan va existir ja teníem el grup de WhatsApp. Llavors tu no tens el grup, el teu telèfon, passes de tenir assistenta, insertora laboral, el WhatsApp de Serveis Socials de Sarrià, el WhatsApp de Làbora, el WhatsApp de... Passes a tenir un que es diu Los Ronderos. Oye, ¿cuándo quedamos? ¿Cuándo tens l'assaig? No sé què, se m'ha petat la cuerda, vienes? I comences a generar tota una altra identitat, comences a assajar, voluntaris, persones ateses, professionals d'altres centres, i et comencen a sortir bolos. Hòstia, tu, que te vienen gratis. Vale, vale, que toquen bien les fiestes. I tu, top il·lusionat, comences a fer. I arriba el moment que quan tot passa i la gent està superempoderada i tots anem bé, empieza la perversió. Per Nadal, 20 trucades. Vine aquí, vine a la llar d'avis, vine no sé on, vine no sé quantos, vine no sé què, vine no sé quantos. I com som de lo social, dijimos, claro, claro. No? Arriba, jo què sé, el dia de la dona. Hòstia, tens un grup de dones? Vine, vine, que hem de fer la no sé què. Llavors, era tal la perversió que ens vam aturar un moment, i sé que moltes bandes ho estan fent ara, d'altres entitats, no? De dir, hòstia, anem a valorar també el que és. I tenim uns mínimos, un caché, minimíssimo. Però tenim un que tenien, ara ja no hi és. No? I a partir d'aquest catxet, moltes vegades és, joder, esto se les ha subido esto al cuello, allà la fama a la cabeza, saps? Que va vivint catxet. Hòstia, que perverso todo. Tu saps el temps que porta assajar, el temps que porta fer, el temps que mobilitzar, estar, no? Ho sabreu, la gent que us dediqueu a la cultura, tot el temps que s'inverteix en aquestes coses. Los Ronderos és una experiència. Al centre d'acollida 6 teníem a 6 World Band. A 6 World Band érem especialitzats en músiques de l'est. Teníem un gitano bielorrus, teníem un pianista hongarès i fèiem uns temazos. Fins a la Mercè vam tocar presons i tal, lo social també, eh? Però després ja vam entrar a altres circuits. Però el que vull dir és que compteu amb nosaltres però amb dignitat. Saps? Perquè és molt difícil. Mira, pon un pobre en tu vida, vas a arreglar la imatge i després se larga. No, escolta, comptem amb les persones. Així tenim un piano al passillo. Què hace un piano en el passillo d'un comedor social? Si necessiten bocadillos de xòpet, què coño les hace poniendo ahí un piano enganxat a la paret, Clàudia? Hòstia, doncs vam descobrir que hi ha penya que toquen, que flipes. No solo beben vino, acordaros. Gent que al·lucines que toquen. Sé que al taller d'arrels també el teniu, Juan, al piano. Ara tenim... Per arriba. Tenim, sí, de Pianos Vius, precisament, tenim una gent, tenim el Drago, que està fascinat, no? Claro. De fet, hem hagut de pactar una hora, hi ha horari, perquè si no estaria tot el matí allà, dale, claro. Que te pego. Però no, i està molt bé, i a més és com que convida la gent a venir al taller, no? Ens passa igual, ens apareixen una mare i un fill refugiats a Bielorússia perquè els han dit que allà hi ha un piano i el poden tocar de gratis. Cantants d'òpera, compositors... Teresa, sí, a l'estació de Gràcia dels Ferrocates, molta de la gent que tenim nosaltres que toquen el piano ho saben i van allà. Van allà, sí, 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 sí. En Drago també va a l'Hospital Clínic, que és dels habituals d'allí. Sí. Entonces, per què el piano només hauria d'estar al hall, no diré cap equipament cultural, sinó, hosti, doncs la gent de Pianos Vius ho fa molt bé, no? A nosaltres ve un voluntari de Pianos Vius i ens fa un piano bar durant 2 hores els dimarts, mentre esmorzen. Jo te digo, el xòpet sabe mejor com música, ¿sabes? Vam fer la 6 Fest, qualsevol entitat. Tenim penya superpotent, molt artista, com veureu després, MC Escobar, que es marca un hip-hop i un rap de dins del cor, que quedareu totes astorades. Tenia apuntat arrels, també,
tot el tema del teatre, el cinema, que ja has explicat superbé, el taller de músics, que té el projecte Taller Obert, val, els dissabtes, fent pertànyer a persones que ni en broma podrien pagar-se el taller de músics, entrar dins d'un projecte, entrar dins d'una escola, tenir el carnet, utilitzar els espais. Del centre de primeres atencions de Nou Barris tenim una... Durant el confinament, un senyor es va dedicar a fer fotos de tot el confinament que passava a l'alberg. S'han fet expos, em consta. De Meridian, al centre residencial d'acció. Centre... És que li posen uns noms. Centre residencial d'atencions bàsiques? Sí. Bien. Meridiana, tenim un senyor que s'ha dedicat a foto... No sé quants ulls ha fotografiat, però molts, molts. Hi ha un pedazo quadre d'ulls de gent preciós. Qui ho sap? Pues jo, perquè m'interessa, per allà. Però no tenim la potència. És a dir, hi ha aquests microarts que són superpotents, a més de gent, amb històries espectaculars, però no tenir la plataforma o els patrocinadors... No pot acabar de vehicular, no? Es va fer una de fotografia també, que es va exposar al Pati Llimona, llavors, clar, i clar, és molt potent perquè és aquella mirada, aquella fotografia està triada de forma molt diferent a la que triaria jo, no? Llavors, i molt potent, però clar, queden sempre com a centres cívics, queden petitonet, no? Dius, i hi havia de molta qualitat, que mereixia, no? Una reproducció i està penjada des d'algunes de les parets, no? I amb el Manuel Muñoz, quan aconseguim parlar amb ell i faci la conferència, parlarem del terme qualitat i excel·lència. Ja ho posarem a debat, també. Vull dir que... Us faig l'espoiler. Perfecte, no, era això. Compartim vosaltres unes quantes experiències culturals que han hagut, si voleu. Tenim, al final, Clàudia, necessitarem 2 minuts, la Maite i jo, ara. Però és una cosa molt fàcil. Mira, anem bé de temps per una vegada de la vida. Vale, guarda'ns els. Molt bé, voleu que veiem el vídeo, que és un 2 minutets? Sí, punxem el vídeo de les Ronderos. Té un temps ja, eh? Així respirem el cos. Si té un temps, és el 2015, això almenys. Tranquil·lament, sí, sí. Divendres 12 de juny, l'Orquestra Simfònica de Barcelona i Nacional de Catalunya farà música amb uns convidats molt especials. Fem nosaltres per la ecologia d'Igualada? Sí. I nosaltres? Sí. Quants vols ensenyar duro? Em pensava que era més difícil. Sí, però el violoncel també. I quan el toques, no sé, però et pots molt. Por la afición de estar en el grupo Los Ronderos. Hombre, pues no. Es que si no tienen Los Ronderos, pues hubiera estado por la calle. A esta hora, de Los Ronderos, estoy por la calle, si en la calle más bien. Se junta con uno, con otro y ya está. Y aquí ya me cojo por si va a otro sitio. No sé, ahora estoy tan nerviosa. Pues mi yo surte ya no lo tiene. Vine a escoltar-nos. Nosaltres estem a punt. Ara et toca a tu. Quants records, per favor. Quina emoció. Sí, sí, sí. Sí, sí, a més va ser un concert que vam fer 2 vegades a l'Auditori i allà la Passió d'Esparreguera, no me'n recordo, no vam fer, va ser una gran experiència, però recordo que Los Ronderos ens van insuflar molta vida en un projecte que va ser molt difícil però que va valdre molt la pena. Moltes gràcies, Roger i Maite. Fem un aplaudiment i penseu preguntes. No marxeu, un moment. Tenim un petit manifest. Vale. Llavors, abans del manifest, teniu alguna pregunta a fer? Voleu fer alguna pregunta a ells?
Somos poco preguntones, eh? Doncs va, el manifest. Sí, comença la Maite. Us hem preparat, veníem aquí i us hem preparat des del modo educador social, educadora social, que som tejedores de relaciones humanas, som la resistència en un món cada vegada més individualista. Hem intentat reflexionar una mica sobre què reivindiquem de la cultura cap a les persones que menys accés en tenen. I hem fet unes frases. Pues venga, va. Reivindiquem la cultura com un treball col·lectiu, no pas una eina per al lluïment individual. Després, reivindiquem la cultura feta amb el cor, no només del cap. Reivindiquem la cultura des dels projectes autogestionats, juny de la gran indústria i els negocis macro. Reivindiquem la cultura com a eina pel canvi social, no per seguir perpetuant estereotips opressors. Reivindiquem la cultura feta amb i per als sentiments, no per interessos de tercers. Reivindiquem la cultura perquè un creador o creadora sigui capaç d'escoltar els demés i no només a ella mateixa. Reivindiquem la cultura com a patrimoni de tothom. No ha de ser un privilegi. Reivindiquem la cultura com a cooperació, no com a competència. Reivindiquem la cultura que uneix, no la que segrega. Reivindiquem la cultura amb humilitat, fent fora els egos. Reivindiquem la cultura en femení i gèneres dissidents. Denunciem les que jutgen a les dones que generen expressions culturals històricament masculinitzades. Reivindiquem la cultura com a mitjà, no tant com a producte. Reivindiquem la cultura com a espai de llibertat sense cànons. Reivindiquem la cultura com a espai de trobada i acollida en què tothom hi siguem benvingudes, no és patrimoni de ningú. Reivindiquem la cultura com a altaveu, i aquí estem aquí, per això, com a altaveu de les persones que no han pogut ser escoltades en oposició a les que sempre se'ns imposa escoltar. I ja posats... No pateixis, Clàudia. Estic molt tranquil·la. No pateixis. I ja posats, reivindiquem les condicions laborals de les treballadores de la cultura i de lo social. Perquè sense aquestes, segurament no podrem donar les bones a les altres, no? Aplaudiment, ja està, no? Gràcies. Us demanaré que ens ho passeu i per què no comentar-ho. I a més, perquè a més aquesta temporada dedicada al sensellarisme dura, vull dir que no s'acaba. No, sempre dic que no som Mary Poppins, no és que arribem i fem això i pum i desapareixem, sinó que la feina continuarà i per tant aquest document té per molt per analitzar, molt per treballar. Moltíssimes gràcies a aquesta primera part de la taula, després segurament us torno a demanar que pugeu, si segueixo anant bé de temps. En tot cas, moltíssimes gràcies.